tarda. Barnahus, la unitat d'atenció a infants i adolescents víctimes de violència sexual, aterrarà a Badalona durant la pròxima tardor. Dos dels seus objectius són recuperar la vida dels infants que han patit un abús sexual i a la vegada fer emergir una realitat sovint amagada. La Generalitat implantarà aquest model a 13 municipis catalans, agafant el de Tarragona com a exemple. Al Barnahus treballaran equips dels 6 departaments implicats davant d'un cas: Educació, Salut, Justícia, Interior, Drets Socials i Feminismes, amb la intenció d'atendre l'infant i les famílies en un mateix espai. L'alerta d'un abús sexual la pot donar una mestra, el pediatre o la pròpia família, que serà atesa juntament amb l'infant afectat en un espai amable i confortable. Allà ho farà un equip format per un treballador social i un psicòleg que els acompanyarà en tot el procés. Totes les proves necessàries es faran en aquest espai, el Barnahus, per evitar així la revictimització i el peregrinatge al qual s'enfronten les víctimes fins ara. La mare s'assentarà a la sala del costat en un mosso vestit de paisà que li prendrà la denúncia. Vale? Llavors això, estos són els canvis. Com per exemple, quan va passar? Pues, fa temps, vale, tranquil·litat. Hem d'anar al metge? Sí. Hem de fer comprovacions? Sí. Però ho farem pues, un dia, que vingui bé a tots, aquí al Barnahus, no, que va el metge forense. La prova pilot del Barnahus de Tarragona ha permès aflorir més de 600 casos d'abusos, 4 vegades més dels que es donaven abans de la seva posada en marxa. Des de la DGAIA valoren molt positivament l'experiència, expliquen que les famílies se senten reconfortades i que els informes que es fan de cara al procés judicial són més complets. Poder instruir un bon expedient de cara al jutjat, o sigui, aportar tota la prova en un únic informe, en tot el que ha passat i en tots els annexes corresponents de pues, informes de l'escola, informes de la denúncia dels Mossos, tot el que hi hagi en aquell moment. I per una altra banda també fer tot un informe de recomanacions, no? de tot el que ha passat, quina és la situació de les persones que ha matès i on han d'anar a partir de. La intenció de la Generalitat és posar en marxa 13 unitats integrades d'atenció als infants i adolescents víctimes de violència sexual, una d'elles a Badalona. Seran gestionades per entitats socials i estaran en marxa a la tardor. I avui també els volem explicar que el jutge de menors ha deixat en llibertat vigilada l'únic menor en règim d'internament per la violació en grup a la nena d'11 anys al centre comercial Màgic. Després d'una compareixença celebrada aquest dimarts amb totes les parts personades, el magistrat va acceptar el recurs de la defensa que sol·licitava la posada en llibertat del menor. El jutge li va imposar un ordre d'allunyament de la víctima i del centre comercial, així com també la prohibició de comunicar-se amb ella. Recordem que els fets haurien tingut lloc als lavabos del centre comercial el passat 19 de novembre, tot i que el cas no va sortir a la llum fins al mes de març. Dels 5 menors identificats, 3 eren inimputables en ser menors de 14 anys, un altre ja va quedar en llibertat vigilada després de ser detingut i el cinquè, ara també en llibertat, era l'únic que havia ingressat en un centre de menors. Arran d'aquest cas s'han denunciat 3 agressions sexuals més al mateix Màgic que estan sent investigades pels Mossos d'Esquadra. Recordem que el proper 29 d'abril hi ha convocada una manifestació organitzada pel Comitè de Mares contra la Violència Sexual a Badalona, el Sindicat d'Estudiants i Lliures i Combatives, entre d'altres col·lectius. Per informar sobre aquesta concentració, demà dissabte, a 11:15 del matí, repartiran fulls informatius als encants del Turó d'en Carits, darrere del Centre Comercial Màgic Badalona. Els col·lectius reiteren que les víctimes estan patint abandonament per part de les institucions. I precisament sobre aquesta ordre d'allunyament imposada al menor acusat de violar una nena d'11 anys al Màgic, n'ha parlat el regidor de Serveis Socials, David Torrents. Assegura que no serà necessària, ja que la família de la víctima tramita des de fa setmanes amb l'àrea de Serveis Socials el seu trasllat a un altre municipi. El regidor ho ha dit a la tertúlia de Radio Ciutat, on també ha lamentat la poca implicació i la sensació d'abandonament de la víctima i el seu entorn per part de la Generalitat. I és que Torrents assegura que no s'ha treballat a posteriori per analitzar per què ha passat i què s'ha de fer per evitar que torni a passar. No farà falta que les compleixi, perquè tots sabem que la família ha demanat marxar de la ciutat, és a dir, el més trist de tot és que l'ordre d'allunyament se l'acaba aplicant la pròpia família.
marxant de la ciutat. Aquesta part més comunitària i de serveis socials bàsics, que és la feina que hem de fer a mig i llarg termini, d'acompanyament, de saber què passa, d'on sorgeix el problema i què podem fer per evitar que això torni a succeir en un futur, vam fer una primera reunió a instàncies nostres amb la delegació del govern de la Generalitat de Catalunya i molta altra gent. Aquella reunió es va produir fa un mes i no n'hem fet cap més. I anem a altres qüestions. La ministra de Política Territorial i portaveu del govern espanyol, Isabel Rodríguez, ha lloat la tasca de recuperació de la biodiversitat del riu Besòs al seu pas per municipis com Sant Adrià. Ho ha explicat en una visita aquest dijous al campus Diagonal Besòs de l'UPC, en contraposició, diu, amb el que està passant al Parc Natural de Doñana. El Parlament d'Andalusia ha aprovat la tramitació d'una proposició de llei que legalitzarà centenars de pous il·legals que extreuen aigua dels aqüífers del Parc Natural de Doñana. Una proposta de llei presentada pel Partit Popular i Vox que el govern espanyol ha titllat de frívola i que té previst portar-la al Tribunal Constitucional i a la Justícia de la Unió Europea per aturar-la. La ministra ha posat com a exemple a seguir la tasca dels municipis que conformen el Consorci del Besòs per a la recuperació d'un dels rius més contaminants d'Europa. Un paratge natural, diu, que ha recuperat la biodiversitat, la flora i la fauna. Que defendemos la biodiversidad, el medio ambiente como garantía de vida y de futuro frente a una derecha que presionada por la ultraderecha vende Doñana a cambio de 4 votos. Rodríguez ha visitat aquest dijous diversos punts del municipi de Sant Adrià de Besòs acompanyada de l'alcaldessa de Sant Adrià, Filó Cañete. Des del campus de l'UPC han visualitzat el que serà el hub digital de l'audiovisual i el videojoc que es crearà a l'entorn de les Tres Xemeneies, al Catalunya Media City, un territori que, segons Cañete, ha estat oblidat durant molts anys i que ara esperen situar estratègicament el territori. Esa oportunitat i ese potencial que nos va a ofrecer el ámbito de las Tres Chimeneas con todo un proyecto, con el hub audiovisual, digital y del videojuego y todo el proceso de transformación que puede representar no solo para la ciudad de Sant Adrià, sinó per al territori del Besòs. Cañete ha reiterat que amb l'aprovació del nou pla director urbanístic de les Tres Xemeneies, Sant Adrià comptarà amb noves oportunitats formatives i ocupacionals adreçada no només a la ciutadania del municipi, sinó també a la resta de la comarca. I canviem de tema. El presentador Andreu Buenafuente ha dissenyat una samarreta solidària per ajudar Open Arms en la seva lluita contra el drama migratori del Mediterrani. La presentació s'ha fet a bord del vaixell Astral, que la setmana vinent sortirà del port de Badalona amb missió al Mediterrani Central. A mi m'agrada dibuixar i faig aquestes coses de les samarretes a banda de moltes altres. Em vaig autoimposar l'obligació molt gustosa de pensar algo per Open Arms. Dic, doncs mira, ja està bé, si originem totes aquestes reflexions al voltant del que significa aquest senzill i humil dibuix, no? Que és una gent que salva vides. Al fundador d'Open Arms li preocupen les conseqüències que tindrà l'estat d'emergència migratori decretat pel govern italià durant 6 mesos. Considera que la mesura, promoguda pel govern de Giorgia Meloni, forma part de polítiques internacionals que poden complicar més la feina d'Open Arms, que actualment té el vaixell insígnia Open Arms 1 bloquejat administrativament al port de Barcelona. Tot ens fa pensar que serà per facilitar les deportacions i ve camuflat amb uns ingressos que repartiran els ajuntaments, que això sí, sempre és ben rebut per les administracions locals que remen aquesta pressió migratòria. Tot ens fa pensar que aquesta esbandida que hi ha ara de Tunísia cap a Itàlia, amb milers de persones que fugen, és també una estratègia del propi govern tunisià per negociar condicions noves amb Europa i amb Itàlia per rebre diners. De moment s'han imprès 1.000 samarretes dissenyades per Buenafuente. Es poden aconseguir al web d'Open Arms, el del projecte Sementer, i a Botigues Natura. I rècord de participants, 600, en l'edició número 28 de la cursa atlètica de la Sanitat Catalana, que avui tenia un additiu, la celebració dels 40 anys de l'Hospital Germans Trias i Pujol. Personal de centres sanitaris i de recerca de tot Catalunya han tingut cita amb l'esport i la natura a Can Ruti per recórrer 5 i 10 quilòmetres. La cursa es va reprendre l'any passat després de la pandèmia. Els diners recollits tenen una finalitat solidària, la Marató de TV3, consagrada enguany a les malalties relatives a la salut sexual i reproductiva.
L'escenari de la cursa d'avui dista molt del de l'hospital de fa 40 anys. El campus ha crescut fins a convertir-se en un espai de referència sanitària, però també de recerca biomèdica i tecnològica. Continuar amb aquesta expansió és el repte amb què afronta aquest centre de referència autonòmica i estatal la propera dècada. I això és el que ha posat en relleu el conseller de Salut, que ha participat a la cursa, i el gerent dels Germans Trias. Germans Trias té història, perquè 40 anys ja comença a tenir història, té present, però sobretot té futur. Hi ha un projecte estratègic nou pels propers anys, un projecte estratègic que ha de millorar els quiròfans, que ja han començat les obres, que han de millorar aquestes estructures que eren provisionals i que han de ser definitives, ha de millorar el conjunt del campus a nivell de recerca i d'innovació. Mantenir aquesta sensació de família a l'hospital, però a la vegada que sigui un hospital al màxim tecnològic, amb els últims recursos que ens permeti atendre la població, no només la de Badalona, sinó la d'un ampli segment de Catalunya, i que a més tinguem l'oportunitat també d'ajudar a generar coneixement, i demano que tinguem els recursos i els espais necessaris perquè el projecte pugui seguir creixent. I avui també els volem explicar que la realitat virtual també està present en l'àmbit geriàtric. Una vegada a la setmana, els residents de la residència d'ANAE de Badalona experimenten sensacions immersives a través de les ulleres 3D. Tranquilo, ahora vamos a entrar en la presentación. Salimos de la residencia. Els usuaris de la tercera edat es posen les ulleres i treballen aspectes com la concentració, la memòria, la curiositat o simplement la relaxació. Per aconseguir aquests objectius és important que l'entorn on estan eviti qualsevol soroll extern que pertorbi aquesta immersió. Segons la residència d'ANAE, és una oportunitat perquè els usuaris gaudeixin d'una experiència única i personalitzada. Antes de començar una sessió, pues estudio qué vídeos pueden ser aptos, inclusive para cada persona. A lo mejor hay personas que le viene mejor un vídeo de animales o de plantas o de naturaleza. En ocasiones también me piden, no sé, me gustaría ir a París a visitar Notre Dame, o me gustaría ir al Parque Central de Nueva York. Entonces son vídeos muy cortitos porque las sesiones deben durar más o menos visualizaciones de 2 minutos para que la vista no se canse. Ho fan a través de les Oculus Quest 2, un dispositiu que permet una visió esfèrica i amb què accedeixen a tota mena de vídeos on apareixen paisatges naturals, ciutats o animals, acompanyats en alguns casos de música. Els usuaris poden descobrir o redescobrir durant una estona les sensacions que transmet aquesta realitat virtual, sense moure's de la residència. L'aigua m'agrada molt, i els camps verds, les flors, però l'aigua molt. També m'agradaria estar a París i a algun lloc més. La platja em va molt bé. Sempre hi havia tots els meus fills, jo de petita també hi anava. I com que tenim una platja molt maca... Aquesta experiència es pot gaudir cada dijous. En aquest cas, els residents treballen les funcions a escala cognitiva i estimulativa i poden fins i tot millorar el seu estat d'ànim. I obrim plana cultural fent referència al Museu de Badalona, que publica aquest divendres un documental sobre la proclamació de la Segona República coincidint amb el seu 92è aniversari. Les imatges formen part d'una còpia restaurada d'una filmació de Bonaventura, Niubó i Conill. Niubó, que era carnisser i tenia parades al Mercat Mainón, va ser regidor del primer Ajuntament Republicà. Apassionat pel cinema, va adquirir una càmera amb la qual va enregistrar un gran nombre de filmacions. En destaquen diverses escenes de la vida social badalonina, gravades entre els anys 1926 i 1960, com ara festes majors, partits de futbol i pescadors sortint a navegar. Les imatges, cedides pel net de l'autor, s'incorporaran al fons de l'arxiu d'imatges del Museu de Badalona. Es tracta, segons destaca el propi museu, de l'únic document audiovisual conservat d'aquell moment del qual es té constància. El documental es pot veure des d'avui mateix al perfil de YouTube i al web del museu. I la Fira del Llibre de Badalona tindrà lloc del 21 al 23 d'abril a la plaça Pompeu Fabra, on hi participaran 9 llibreries de la ciutat.
Paral·lelament, l'onzena Fira de Sant Jordi s'instal·larà el diumenge 23 d'abril al carrer Francesc Layret amb una mostra d'entitats i activitats per tots els públics. La Fira del Llibre compta enguany amb una nova distribució. Serà una ruta més circular i no un passadís de llibreries. Cada establiment comptarà amb el seu propi estand, que tindrà un horari d'atenció al públic de 9 del matí a 9 del vespre. El dissabte, dia 22, serà el dia de les signatures dels autors a les carpes. Per la plaça Pompeu Fabra passaran escriptors com els badalonins Sílvia Soler, Toni Benages o Toni Cotet, així com també Eva Santana, Roser Capdevila o Coia Valls, entre d'altres. Durant el diumenge 23, coincidint amb la Fira de Sant Jordi, la plaça de la Vila acollirà la carpa de la Xarxa Municipal de Biblioteques de Badalona, que oferirà activitats pels més petits, com tallers, espectacles o narracions de contes. El Sant Jordi, enguany, també arribarà a altres punts de la ciutat. El 21 d'abril, a la plaça Sant Elies del barri de Sant Roc, hi haurà paradetes i espectacles d'animació infantil al matí. El dia 24, a la Biblioteca Municipal Llefià Xavier Soto, tindrà lloc la narració del conte La llegenda de Sant Jordi, a partir de les 6 de la tarda. I precisament les 9 llibreries de la ciutat que participen a la Fira del Llibre s'han constituït en una nova entitat, creant l'Associació de Llibreters de Badalona. Fa un parell de mesos que han decidit sumar esforços i organitzar-se amb l'objectiu de fer més professionals les fires de llibres, com és el cas de la de Sant Jordi. Els que ens dediquem durant tot l'any a vendre llibres, ja siguin de nou o de vell, perquè de fet l'associació entrem tant llibreries de nou com de vell, puguem organitzar el que per nosaltres és un gran esdeveniment i, per tant, mirar-ho des de la part nostra professional, de què són les necessitats que podem tenir, què és el que podem aportar per la ciutadania. I comencem la informació esportiva parlant del Joventut, que rep demà a 3:15 del vespre el Bàsquet Girona, un rival que l'ha superat aquesta temporada en els 3 partits que han disputat. Els verd i negres, però, arriben amb molt bona dinàmica i després de la darrera victòria a l'ACB davant el València i també de la classificació pels quarts de final de l'Eurocup. Els gironins, liderats pel seu president, propietari i jugador Marc Gasol, arriba a la cita amb el repte de segellar virtualment la seva permanència a l'ACB. Dirigits per la llegenda Aito García Arneses, el mestre de Carles Duran, el Bàsquet Girona ha superat aquest curs a la penya en els 2 amistosos de pretemporada i també en el partit de Lliga regular que es va jugar a Fontejau, on el Joventut va ser escombrat. Els verdinegres podrien utilitzar més rotacions amb Ventura i Crac per donar descans als titulars en un partit de gran expectació i en un derbi que torna a tenir la rivalitat de fa anys. Nosaltres jugant molt agressius, molt dinàmics, i és veritat que ni a pretemporada ni a Fontejau, que van ser molt superiors, els hem pogut guanyar. Bueno, crec que l'Olímpic, que crec que estarà ple de gom a gom, hem de fer un bon partit si volem guanyar. A més, està en una situació que tothom pensa en l'Eurocup i això és un error. S'ha de pensar en el partit que ve, jugar-lo el millor possible, i ja veurem l'endemà, però és un partit complicat i tenim ganes de jugar millor que vam fer a Fontejau. El partit podria superar la millor entrada de la temporada, que és el partit que va jugar la penya contra el Baxi Manresa, on hi va haver 11.194 espectadors. El Joventut continua despertant passions. I el Joventut femení disputarà diumenge a la 1 del migdia el partit d'anada dels quarts de final de la Lliga Challenge. Les verd i negres arriben a la cita amb confiança després d'acabar la Lliga regular en 5a posició amb 21 victòries en 30 partits. El seu rival serà el Paterna, un equip que és el vinculat del València Bàsquet i que ha acabat la fase regular només a una posició per sota de les de Jordi Vizcaíno, amb 17 victòries i 13 derrotes. L'eliminatòria és de doble partit, d'anada i tornada, i qui passi jugarà la Final Four per intentar assolir l'ascens a l'elit del bàsquet femení estatal. El partit de tornada a Badalona serà dissabte vinent a les 6 de la tarda. Si la penya supera aquests quarts de final, la final a 4 es podria disputar al Palau Olímpic. I en futbol, el Badalona Futur rebrà diumenge al matí al Manresa, a l'estadi municipal, amb la intenció de fer un pas més cap a la permanència. A la tarda, i també a l'estadi, el Badalona de Tercera Federació busca el mateix objectiu, la salvació, en el derbi comarcal amb la Fundació Esportiva Grama.
El Badalona Futur juga diumenge un partit que pot ser vital per assegurar la permanència a la segona federació. Els escapulats s'enfronten al Manresa, el cinquè classificat, i ara mateix el darrer equip que disputaria el play-off d'ascens. Els escapulats, però, venen d'una bona ratxa de resultats, havent sumat 4 dels darrers 6 punts en joc. Queden 5 jornades de Lliga i el tècnic Oriol Alsina considera el partit de diumenge el més important de tots 5. És el partit més important dels que hem jugat fins ara. Tenim que agafar amb una mentalitat total i aquí ja no hi ha volta, ja no volta res. Ens queden 5 partits i tal com dic, si guanyem aquest partit se n'estem la part de baix. El Manresa és un bon equip que està amb una dinàmica de perdre molt pocs partits i d'encaixar molt pocs gols. Ha fet les coses bé durant tota la temporada. I no serà gens fàcil, però nosaltres tenim l'objectiu clar d'intentar sortir a pels 3 punts des del minut 1, tot i que sembla que serà complicat. El partit entre el Badalona Futur i el Manresa es jugarà a l'estadi municipal a les 12 del matí i es podrà seguir en directe per Radio Ciutat. A 6:15 de la tarda serà el torn del Badalona de Tercera Federació, que rebrà la grama en un partit també decisiu per la permanència de la categoria. El cap de setmana a l'estadi municipal, però, l'obrirà el Sígol, que diumenge al matí rebrà l'Algaida, en el cas de les Gavines, en plena lluita pel lideratge. I amb aquesta notícia acabem. Recordin que poden seguir informats als nostres perfils de les xarxes socials i al nostre portal web de notícies. Nosaltres tornem dilluns. Que passin un molt bon cap de setmana.